Molt bona nit i benvinguts i benvingudes a Xboxers Catalans, la comunitat catalanoparlant de l'ecosistema Xbox. Estic aquí amb el Roger Badajoc, Roger BL, Balduman, com sigui. Jo sempre li dic mestre, És un drama. per motius obvis, així m'estalvio feina. Com estàs? Molt content, nerviós, no sé. Jo et veig negre, molt negre. Això t'ho has de fer Molt mirar. negre. El fons aquest fosc t'ho has de fer mirar, És per no despistar, és per no despistar. Vale, bueno. En tot cas, clar, què hem de dir? Què hem de dir del senyor que ve avui a parlar? El senyor, eh? Senyor, home, clar. Home, jo avui pensava, dic, avui entrevistarem una persona que ens ha entrevistat tant a tu com a mi. Sí, jo li he de demanar disculpes. Perquè, abans de res, bon moment per rebre una raid. Moltes gràcies, Tita Freda, per la raid. Benvinguts. Jo li he de demanar disculpes a aquest home, perquè jo he arribat molt poques vegades tard a la meva vida, i una va ser el seu programa. Ostres, ho recordo. Llavors, Ho recordo. bueno, ara en parlem. Sí, és una bona anècdota per explicar, no? Que Vale, et preguntin llavors... i que en parlem. Llavors, sí. A veure, aquí tenim avui, va. Doncs avui tenim com bé m'has remarcat molt aquests dies, el director i presentador del Generació Digital. Espero que no l'agafi en mal moment amb el canvi d'escena. Molt bona nit, No. Albert. Molt bona nit. No recordo que arribessis tard. Hosti, sí. Hosti, sí, vaig Saps qui ho recorda? L'Eli, segurament. Ah, sí, potser sí. Que anàvem parlant l'Eli, el Joan i jo, allò, què passa, on estàs, no sé què, Sí, cap aquí, no. cap allà, quan arribes, quan no arribes. Vaig pujar un taxi, el taxi de cop anava en direcció contrària, perquè, clar, els números a la diagonal és tots en una vorera o en l'altra, i si t'agafa a contrapeu. Llavors vaig haver de baixar del taxi, el recorregut que havia aconseguit fer el vaig perdre, vaig tenir que començar a córrer, i clar, algú com jo, posar-se a córrer enmig de la diagonal no és bon pla. Però, doncs no recordo, però jo recordo que l'entrevista va anar bé i la vam fer i bé, no? Sí, l'entrevista bé. Però, clar, també em van cridar l'atenció al xat gent de Xboxers, de la comunitat, perquè m'asseia amb una cama sobre l'altra i em van dir que era un maleducat o alguna cosa així. Bueno, el Ventosa va ser. Això me'n recordo de tu, Ventosa. Ja t'ho tornaré. Molt bé. Jo ho sento molt bé. Em veig que surto bastant tallat. És correcte, això? Sí, no? Però deu ser cosa del meu mòbil, Pot ser. Sí, a Discord et veig així també una mica que es mou amb pocs frames a la càmera, sí. Bueno. L'important és que si se't sent bé, que jo crec que sí. Sí, perfecte. Aquí ens diuen pixelat, pixel art. Afegeix una R que falta aquí. Molt bé. Clar, buscàvem fer-te una presentació, Albert, no?, aquests dies. Buscar una mica la teva història. Jo, personalment, la que sé, doncs és la que alguna vegada has comentat en algun dels teus programes, no? Que ets un home de ràdio, un noi de ràdio, no?, perquè comences a Ràdio Estel, si no vaig errat. És correcte. Però a part de 4 cosetes, a mi el que m'ha estranyat és que no he trobat l'article d'una persona com tu a la Viquipèdia. No, mira, fa cosa de 6 anys van venir els de la Viquipèdia a Catalunya Ràdio per... van fer un esdeveniment en nom d'un periodista de Catalunya Ràdio, que ara no recordo el nom, i van aprofitar per obrir, doncs, moltes entrades de la Viquipèdia de persones que presenten programes. Jo en aquell moment el presentava el Jordi Celles i van fer l'entrada del Jordi Celles i a mi em van referenciar, però està en vermell, i com que això ho ha de fer algú altre que no sigui el mateix autor, doncs algun dia igual algú ho farà. Però de moment no. Molt bé. Doncs des d'aquí fem la crida, senyors i senyores de la Viquipèdia catalana, que si algú pot retar el clip, doncs que sapigueu que hi ha un article pendent, un article en punta. Que no hi ha pressa, vale? Però que es pot fer en algun moment, entre una cosa i una altra.
Clar, i llavors, no sé, Joan, com podríem presentar? No sé si quasi, Albert, que potser, tenint en compte avui on ets, no? Un canal d'Xboxers catalans, un canal dedicat a videojocs de l'ecosistema Xbox, com et presentaries així una mica, davant de la gent que ara mateix ens està mirant per una mica tota la teva trajectòria, no? En aquest sector dels videojocs? A veure, jo em defineixo com un home de ràdio abans de res. És a dir, a mi m'ha apassionat sempre la ràdio i he tingut la sort de poder entrar de jove. Jo vaig entrar als 23 anys. Jo sóc tècnic electrònic. Vaig estudiar per arreglar aparells i, de fet, jo treballava a Canon i arreglava fotocopiadores abans d'entrar a la ràdio, una feina que m'encantava. I un dia, a través de la meva cosina, em va dir que hi havia un anunci a La Vanguardia on buscaven un tècnic de so a Ràdio Estel, i m'hi vaig presentar i vaig tenir molta sort i em van agafar les matinades. Però jo no he estudiat, no sóc periodista, tinc l'ofici de periodista perquè porto molts anys fent ràdio, però jo em definiria com un apassionat de la ràdio. És a dir, per mi, abans del videojoc hi ha la ràdio. Jo penso molt més, quan faig el programa, en el format, perquè m'agraden molt els formats, i el radiofònic m'agrada molt, i, evidentment, després penso en el videojoc, que és una altra història que m'apassiona. Però això, jo em definiria com un amant de la ràdio, un radiofonista. Uau! És curiós, no? És a dir, el videojoc és com, no? Que podria estar potser fent programes d'una altra cosa, realment. Sí, no, però és veritat que a mi el videojoc, des de petit, també em va entrar molt a la meva vida. Jo soc del Poble Sec i quan tenia 11-12 anys era conegut a la barriada com, em sembla que ho he dit alguna vegada a la ràdio, com els 5 d'Urets, perquè sempre estava al bar. I no estava aprenent res, sinó que estava jugant a videojocs. I hòstia, jo em vaig gastar molts calés en els videojocs. Sí. M'apassionaven, saps? I sí, unir les dues coses ha estat meravellós, absolutament. De 25 pessetes a €1, la màquina. Sí, tant. Sí. I 25 peles ja era car, Era molt car. Sí. Saps? Sí. Vull dir que... El temps que durava, oi? I tant. Ei, però, hòstia, fotia partides jo, sobretot al Montcresta. Clar, és que el bo és que coneixia totes les màquines del Poble Sec i els rècords eren meus, Sobretot el Montcresta, el Galaxian. Hi havia molts que estava a dalt, perquè hi jugava tant que aprenia els moviments i al final, doncs, mira... Mecanitzaves tot, no? Tot. Exacte. Allò que diuen muscularment tots els moviments, no? I els... Sí. Quasi que sense mirar. Ens diuen pel xat, no? Que jo vaig conèixer el Generació Digital a una catalana. Ja en parlarem d'això. No sé si allà es deia Generació Digital o Game Over. Es deia Game Over, sí. I va canviar al passar a Catalunya Ràdio? Va canviar, ens ho van... o sigui, el canviar cap a Catalunya Ràdio, la Neus Bonet, que no tenia res en contra del nom, volia obrir el ventall perquè ella ens va dir que parléssim de videojocs, però que era un moment que el tema de la generació digital anava més, encara no hi havia... Bueno, de fet, em sembla que no hi havia ni YouTube en aquells moments. No, sí que hi havia YouTube a Catalunya Ràdio, evidentment, però no hi havia Twitter. Però ja es veia que el tema de les xarxes anava més i ens va demanar de canviar el nom per un més genèric i que donés idea de que no només parlàvem de videojocs. Això, de fet, després, si us veu donar compte, vam començar a parlar d'altres coses que no pas videojocs. És a dir, abans de la Mariola Dinarès, etc. Nosaltres fèiem un programa que s'assemblava molt a Pop-Up i que també hi havia videojoc. I va ser per això el nom, el canvi de nom, per doncs, intentar pensar en un futur en el programa. Molt bé. Ara mateix estàs fent aquesta connexió amb nosaltres des del teu telèfon mòbil. Però això ho comento perquè et volia preguntar, segurament ara em diràs, ara la resposta és òbvia, no? Però fa temps tu deies que quan arribaves a casa el primer que feies era deixar el mòbil a l'entrada. Encara ho feu, això? Ho faig, sí. Ho faig. De fet, ara no el deixo a l'entrada, el deixo al lloc on estic ara, que és bueno, estem a la cuina, Sé que tinc com una taula, que és també a la meva zona
canvi de formats. Sabeu que a mi m'agrada molt el tema de la digitalització de cintes, de bobines obertes, etc. I aquí tinc un petit espai que deixo al mòbil. I sí, mai em veuràs amb el mòbil al llit. Mai, mai. La meva dona sí, jo no. Sí, no puc. És tot cosa teva, no? La família no t'ha seguit. No, què va, en absolut. No has aconseguit fer-ho la norma de casa, no? De quan tots arribem a casa deixem el mòbil aparcat. Exacte. Jo tenia un lladre de com es diu això, d'endolls, que vaig posar a l'entrada. Era un lladre que tenia 5 posicions, perquè jo tinc 3 fills, i vaig posar el nom a cadascun dels llocs, saps? Perquè quan entressin posessin també el telèfon. Ara està carregant el patinet del meu fill i està els noms, saps? I està tirat pel terra, o sigui, ningú fa cas d'això. Sí. Però bueno, ho vaig intentar. Déu-n'hi-do. Sí. Aquí el Mestre Tites ens diu pel xat que tens una web on reculls molts sons interessants i, entre d'altres, transmissions esportives així interessants. No sé, ja que tiren la dada aquí, digues una així, en plan random, la primera que et vingui al cap. A la pàgina es diu Espacio Sonante i, per exemple, de futbol o d'esport tinc... sí. Ara no me'n recordo. Va guanyar... Sembla que la Recopa, el Barça, i tinc la retransmissió que va fer Ràdio 4 de la vinguda de l'equip a Barcelona. Va ser un moment molt esplèndid pel Barça perquè feia molt temps que no guanyava, i crec que va ser la primera, no? La primera Copa d'Europa, crec, o alguna cosa així. I és la retransmissió, al final dels anys 70, de l'arribada dels jugadors i de la bogeria absoluta d'aquell moment també, 2 anys després de l'Estatut d'Autonomia. Bé, era un moment com molt potent a Barcelona i a Catalunya i es nota molt a la retransmissió. A mi m'agrada molt escoltar la ràdio antiga. Em fa molta gràcia. Era un moment força diferent, no pas ara, fem una ràdio molt diferent i aprenc molt d'aquells moments. I, per exemple, un dels exemples és aquest. És maco. Sí. Clar, potser, no? D'aquí uns anys s'escoltarà, per exemple, el programa especial de Generació Digital on celebràveu el 20è aniversari, que es diu aviat. O els 1.000 programes, que no, va ser el 999, no? El que vau fer els del 1.000, una cosa així, si no recordo malament. Sí. Com es viuen aquests moments? Perquè realment hi ha molt poques persones que es dediquin, doncs, ja sigui a la ràdio, no? En aquest cas, que puguin celebrar un esdeveniment com aquest, on tu, en el teu cas concret, Albert, ets diguéssim, de les poques persones, no?, que encara continua després de tots aquests 20 anys en el programa. Sí. Jo, juntament amb el Francesc Xavier Blasco, amb l'Albert Garcia, amb l'Star, som, diguéssim, els primers. Clar, jo soc el més antic perquè vaig estar des del primer. I com es viuen? És que, en el fons, és una mica miracle que estiguem a la ràdio. I és miracle, o sigui, nosaltres som un programa petit, en tots els aspectes. I allà dins jo em sento molt cuidat a Catalunya Ràdio, però tenim la sort de ser un programet petit. Això fa que la nostra possibilitat de continuar temporada rere temporada sigui més fàcil que no d'altres programes, els grans. Jo no m'ho imaginava que arribés als 20 anys, en absolut, i es viuen, almenys en el cas aquest, va ser un programa especial al Palau Robert, amb la gent, amb l'exposició que hi havia de videojocs. Era un moment... Exacte, va ser un moment molt especial, però sobretot, i per mi el que més m'agrada és estar amb els oients directament, que és per mi el més especial quan fas un programa de ràdio, de tenir els oients, perquè moltes vegades estan oblides, no tan oblides d'ells, és evident, però veure'ls allà amb carn i os, hosti, és molt guai. I de fet, l'últim programa que farem aquesta temporada el farem també en públic a l'estudi, perquè és una de les coses que més m'agrada. Tenim data per aquest programa? Sí, ara no t'ho sabria dir, després t'ho diré, però és la setmana del 17 de juliol. No sé en què cau, però serà aquella setmana. Que és la nostra darrera setmana.
abans, quan es feien en directe els dissabtes, no? Era molt més fàcil, no? Potser que pogués venir el públic. Ara potser sí que és més complicat, no? El fet de que graveu el programa en directe els dijous, normalment, no? I això potser complica més la vida. Sí que és veritat que el juliol, potser, per exemple, el públic infantil o jove ho tindrà més fàcil perquè possiblement estarà de vacances, no? Sí. I potser tindreu més públic jove. Exacte. No, i per exemple, nosaltres quan vam fer el 999 el vam fer el dissabte, no? El mateix horari que sona el programa. Que s'emet, no? En directe, sí, diguéssim. I ens va costar menys omplir l'estudi, Per què? Perquè no és dijous a les 3 de la tarda, que cada vegada ens costa també portar convidats, perquè és una hora estranya. Sí. Has dit, hi ha una cosa que has remarcat molt, sou un programa petit. Entenc que parles molt des del punt de vista del tipus de programa i el programa que sou, des del punt de vista de Catalunya Ràdio o de la corporació. Quan dius programa petit, a mi m'ha vingut al cap una cosa. Petit en quant als diners que necessiteu per fer el programa respecte a d'altres? No ho dic tant per això, ho dic tant per la importància que té el programa a la graella. Vull dir, no som un programa estructural. Diguéssim que donen molta importància al videojoc i el fet de que portem 20 anys és evident que ens tenen en compte, però no ho dic econòmicament. Jo amb aquest aspecte no em queixo. No em queixo en absolut, perquè sí que és veritat que des de que quan vam fer el pas de Catalunya Ràdio a ICAT, que fa cosa de 5 anys aproximadament, ens va baixar el pressupost bastant important, perquè evidentment estem parlant d'una emissora que no té tanta audiència. Ho hem notat també amb la gent que ens escolta en directe, per exemple, a través de l'aplicació. L'aplicació de Catalunya Ràdio funciona com un tro al costat d'ICAT, que també funciona, però una mica menys. I no ho deia tant per això, sinó pel fet que quan es plantegen una temporada nova, com que tampoc som tan cars ni estructurals, doncs anem tirant, saps? I això, mira, ens fa molt feliç, perquè en el fons, o sigui, jo el dia que em diguin, mira, Albert, ja s'ha acabat, tindré un xoc, o sigui, estic força preparat per quan vingui, perquè portem molts anys i és evident que tot canvia. Però en durarà pocs dies, perquè miraré enrere i dius, bueno, és que, escolta, hem fet molt hem fet. I, de fet, una de les coses que vull fer el dia que això acabi és una mica el que estic fent amb el Game Over, que és recopilar tots els programes, recopilar totes les entrevistes que hem fet i que quedin a l'arxive.org o que quedin al meu blog, Espacio Sonante, i que es pugui, d'aquí uns anys, poder anar doncs, escolta'm, som una part de la petita història del videojoc a Catalunya. Totalment, saps? Sí, totalment. I això almenys ens ho diem nosaltres, perquè si no, no ens ho diu ningú. No, jo ho corroboro i estic segur que en Joan Dorino també. No, ara m'ha quedat a mi amb el cos, perquè vol dir que jo puc acabar allà dins, d'alguna manera. I no crec que sigui algo recomanable. Val. No crec que sigui. No ho tinc clar. Clar, és que jo he de dir una cosa, vull aclarir-la, potser algú pot dir, aquest nano va una mica perdut. Teníem unes preguntes marcades, però en la intro s'han anat saltant totes soles i ja estan mig desgavellades, ¿vale? Però és part de la nostra naturalitat, suposo, així que deixa'm que et pregunti que quan penses en el genocidi digital, quin és el primer programa que et ve al cap? Quin és aquell que dius, vam parlar d'això i és rellevant? Bé, em venen molts programes, però clar, et venen les anècdotes. Una de les que recordem molt al programa, que segur que igual ja l'heu escoltat segurament, és un programa que vam fer entrevistant per telèfon el qui va fer la música del videojoc... Hòstia, ara no me'n recordaré el nom, és trist, ja us aniré dient. Bé, era un compositor d'un videojoc, hi havia una primera part feta i s'havia parlat d'una segona part, però tot eren rumors. I l'Albert Garcia li va preguntar, escolta'm, la primera part ens ha agradat molt la música,
com està sonant la segona part, val? Amb total puteria. I el compositor va dir, si t'ha agradat la primera, al·lucinaràs amb la segona. Això va significar que l'Albert Garcia, que treballava a Eurogamer en aquells moments, posés la notícia a Eurogamer i es va convertir en el programa més escoltat de la nostra història, perquè fins i tot es va descarregar al Japó, perquè era un joc de Konami, ara no me'n recordaré si era els Castlevania o no? Sí, el Castlevania. Sí. No? Que es feia amb l'estudi del Conrad, no? Que tenen a Madrid. Exacte, és correcte. Sí. I que va ser l'hòstia, aquell Castlevania, no me'n recordo com es deia tampoc. Sí. Però... I va haver la segona part, però que es va anunciar més endavant i el pobre compositor va rebre bastant, perquè Konami Japó va dir, hòstia, però què estàs dient? Si no podíem dir això, saps? Clar. I jo explicant a Catalunya Ràdio que, per favor, poseu aquest tall, anuncieu-lo, tal, jo vaig fer una notícia, però no m'entenien gaire a Catalunya Ràdio, saps com dient, bueno, sí, ja ho posarem, saps? És una world premiere, o sigui, en tota regla. Total. Pot ser el Symphony of the Night? Sí, crec que sí. Pot ser... Per Konami i l'època em sona aquest, no sé per què. Sí, això hauria de ser el 2016... 2015, 2017, és que no recordo, més o menys. I això, més avall, jo crec, fins i tot, perquè era de 360. Sí, més avall, sí, segur. No, aquest va ser un moment sonat i després, jo què sé, jo recordo, moments també molt especials, quan estàvem a Catalunya Ràdio. A Catalunya Ràdio vam arribar a fer 2 hores de programa, i també dissabtes i diumenges. Era un moment molt boig, fa cosa de 10 o 11 anys, que els programes d'esports no eren tan llargs a les emissores catalanes ni les espanyoles. Tot arreu ara es fa, a cada setmana és esport, a la tarda sobretot. Llavors no. I el tema era que quan hi havia el programa abans del Pujal, diguéssim que notàvem molt una audiència que es començava a connectar pel futbol. I, era molt guai. I el tema és que un dia dic, bueno, faré una mica el xulo i quan ens acomiadem vaig mirar els seguidors que tenia a Twitter la TDT, la TDP en aquella època perquè era el Pujal. Sí. El Twitter era el moment àlgid en aquell moment que la gent ho estava començant a utilitzar els mitjans. Era el primer any que utilitzava la TDT. I la TDP tenia 60.000 seguidors. I jo, sabent que m'estava escoltant el Pujal, vaig dir felicitats perquè ha arribat al Twitter de la TDP als 6.000 seguidors. Jo vaig dir 6.000 pensant-me que estava dient 60.000. Vaig quedar content, tal. Sonen els senyals horaris, entra el Pujal i fa una presentació i diu, hem de recordar al company Albert Murillo que són no 6.000 sinó 60.000. I jo, què? No, per favor. Una vegada que dic alguna cosa, i total, que el Pujal el vaig veure el dimecres següent i li vaig dir, escolta'm, perdona, dic, és que em sap greu haver dit 6.000 quan eren 60.000, és que no m'ho puc creure. Me'n recordo que va posar el mànec. Albert, tranquil, no passa res, company. Dic, vale, gràcies, i ja està. Ha sigut l'única vegada que he parlat amb el Pujal. Déu-n'hi-do. Jo pensava que li hauries dit, tenim més seguidors que vosaltres, que hauria sigut en algun moment, no? Potser. No. La veritat és que hem sigut un programa amb força seguidors a Twitter des de l'inici. Sobretot quan vam començar a fer el programa de tele, es va apuntar moltíssima gent. No? Sí, és veritat. I ara, encara, vull dir, no ens queixem dels seguidors que tenim a Twitter, en absolut. Clar, parlant així una mica d'història, no? Com parlàvem ara, i abans potser ho has dit una mica, tu no sempre has estat el director i presentador del Generació Digital, no? Jo, personalment, el meu primer record és veure-hi en Jordi Celles, després veure-hi també durant alguna temporada els companys dels experts d'ICAT, en Lluís Marquina, i diria que després ja va ser tu. Sí, el Marquina no, el Marquina no va presentar el programa de ràdio. Marquina no va presentar? No, el de ràdio no l'ha presentat mai.
Feia el El de de televisió, la tele. només. Sí, el de la tele. El que sí que de vegades el teníem forces vegades per parlar del programa de tele. Jo sí que jo, durant aquests 21 anys, l'he dirigit sempre. Quan estava el Jordi, sí, el codirigíem, els dos. I en el moment que el Jordi el va fitxar a la Generalitat, Cultura, és quan jo encara estava dirigint el programa de tele. Jo és que, clar, en aquella època dirigia el programa de tele, dirigia el programa de ràdio i jo tinc la meva feina a Catalunya Ràdio. En aquella època estava, doncs, 8 hores al departament de promos. I en el moment que el Jordi se'n va, jo no em veia en cor de presentar. O sigui, jo dic, és que no puc. I és quan van venir els experts. Van estar una temporada fins que, quan va començar la següent, ells tampoc ho veien gaire clar i al cap de programes em va dir, Albert, dic, sí, dic, voy pa allà. I vaig fer molt bé, vull dir... Sí. I, bueno, al cap d'un temps vaig deixar la tele també, vaig estar 2 anys a la tele fins que la vaig deixar i ja m'he dedicat únicament a la ràdio, sí. I aquest pas que comentaves per la televisió, com el vau viure una mica des de la teva perspectiva? Personalment, per mi, hi guardo un record bastant dolent. Jo vaig emmalaltir. Alguna vegada... Esgotador, no? Esgotador, entenc, no? Sí, jo vaig estar treballant 2 anys, 24/7. Clar, això ens va arribar gairebé sense voler-ho. Vam dir que sí, evidentment, no podíem dir altra cosa, però jo vaig dir que sí a dirigir. I jo crec que aquí em vaig equivocar una miqueta. Després de l'experiència, la veritat és que va estar bé, I jo vaig codirigir també amb el Jordi Celles els 2 primers anys. Però la tele no té res a veure amb la ràdio. No sé si vosaltres heu viscut el món de la tele, és molt difícil. I jo hi entenia de ràdio, però no de tele. Vam fer el que vam poder. Va ser un programa que va ser una experiència brutal, sobretot la primera i la segona temporada, perquè es va intentar fer una història molt, molt diferent. De fet, si veus els primers episodis, eren molt grupals, estàvem tot l'equip de la Generació Digital de la ràdio dins d'una espècie d'habitació, tots parlàvem, comentaven, però ens hem donat compte que era dificilíssim. I jo és que em vaig donar compte que durant 2 anys no gaudia del programa. Fins i tot quan s'emetia, jo recordo rebre missatges de la productora, perquè ho fèiem a través d'una productora de tele, del Jordi o d'algú, hòstia, el Cairon està malament, aquesta informació no sé què. És a dir, no recordo... Un judici constant, no? Sí. I clar, i era una gran responsabilitat, era una altra història. La ràdio és molt diferent en aquest sentit. Total, que quan va arribar als 2 anys vaig tenir un petit pet, no molt important, però que sí que em va fer donar que havia de deixar la tele i fantàstic. Va ser deixar la tele i tot molt millor. Vaig iniciar-me amb el ioga i porto 11 anys fent ioga després de l'experiència, diguéssim. Però ja et dic, això va ser una experiència com molt personal, que no la vaig viure gaire bé. Va haver-hi molts moments, i de fet, parlant amb gent que va estar treballant amb mi, no té aquesta sensació, perquè ho vaig dissimular molt bé. Però bé, em queda una miqueta això, d'un mitjà molt difícil, molt. Clar, abans... Bueno, ja ho has dit, no? Al final feies moltes coses, no? Potser si només haguessis fet el programa de televisió la cosa hauria estat molt diferent, no? El que hauries viscut. I has comentat, per exemple, la marxa de Jordi Celles, que se'n va anar a treballar per la Generalitat de Catalunya. I això és una cosa que també et volia comentar, perquè no sé si ens has de dir alguna cosa, si potser en breu has de passar tu a formar part de la Generalitat, perquè el que estem veient és que persones que han passat pel Generació Digital han acabat treballant pel govern de la Generalitat, no? Com en Jordi Celles, la Gina Tost, o per exemple també, tu també vas anar a la tele, no? Però l'Ariadna Oltra presentant informatius i diria que també el programa del Matí TV3, no ho sé. No sé si teniu alguna cosa especial, potser no aquest programa petit que dius que hi ha per allà, però no sé... Si ens has de dir alguna cosa avui, algun anunci. És que t'he de dir, i no ho dic per mi, que hosti, la gent que ha passat per Generació té molt talent, Vull dir, començant pel Jordi Celles, jo l'altre dia pensava en tot el que fa el Jordi. Sí. I tot el que està fent per la cultura catalana. És que és absolutament al·lucinant.
I bueno, què dir de la Gina, i què dir del Francesc Xavier Blasco, de l'Star, de tota la gent. Jo, mira, em considero com molt privilegiat, perquè jo de l'equip sóc l'únic que treballa a Catalunya Ràdio. Jo estic en nòmina amb Catalunya Ràdio. És a dir, en aquest sentit ja ho tinc tot, Roger, de veritat, És que no tinc queixa, de veritat. Val, a veure, generació digital. Generació digital és ràdio, és podcast, és Twitch. També va ser un programa de tele, com has dit, no? I ens has explicat com vas viure aquella època. I crec que ha quedat clar que per part teva un nou GDTV no el tindrem, no? Amb mi no. A mi no. Això ho tinc claríssim. Jo sé que des de la CCMA ara s'està treballant amb nous continguts digitals i tal. Jo estic convençut, i perquè darrere hi ha l'Oriol Boira, que segurament us sona, bé, és una persona important del món del videojoc, periodista, i que ell, jo estic convençut que farà coses guapes a nivell digital de videojocs. I crec que la CCMA ho té clar, que el videojoc és important, Crec que ho té clar. Però jo, mentre em deixin, estaré a la ràdio. I, escolta, un programa de Twitch, però jo sempre ho dic, utilitzem Twitch sobretot per aquest xat que teniu aquí, per tenir l'oient a prop i perquè pugui entrar, com avui hem fet amb tu, per exemple, que hem enregistrat el programa, Roger, i tu has comentat la jugada, però jo sempre dic que no som streamers, utilitzem la xarxa com una eina, i també perquè la gent pugui escoltar el tècnic com parla amb nosaltres, coses com més internes que a la gent també li fa gràcia. Sí, heu de deixar, abans deixàveu la conversa prèvia i la final, i ara les talleu, Això, no sé. Sí, les tallem? Sí, això haureu de tornar a obrir o no la de sé. després, Sí. Sí, doncs tens raó. O fer alguna cosa, no sé, pels subscriptors obrim. Sí, no, ho podríem fer perquè, a més, en aquell moment entra la gent de Loft, també, que comencen a preparar el programa. Pot ser divertit. Llavors, escoltar la conversa amb la gent de Loft. Sí. Hòstia, bona idea, amb la Berta Roca i tal. Sí, m'agrada. Exacte. Guai. Aquí m'ha fet gràcia un comentari de l'Ed Cavaller. Millor Twitch que televisió. Sí. Jo no em puc mullar ja, Ed. Jo ho sento. Jo ja no em puc mullar. Vale, deixo-m'ho aquí. Jo et volia preguntar, Albert, des de la posició que ocupes actualment i la feina que fas amb el teu equip, quin diries que és l'estat del català en l'àmbit digital? Home, encara és bastant fluix, la veritat. Clar, des de la meva perspectiva, jo sóc a l'àrea de podcast de Catalunya Ràdio, des de fa uns mesos, a més, que vaig canviar de feina. I des de la meva perspectiva, veig que hi ha molta cosa interessant que s'està donant veu i que s'està publicant des de Catalunya Ràdio. Quan ho veus fora d'aquí, doncs ho veus d'una altra manera, perquè, jo què sé, jo tinc 3 fills i veig una miqueta i escolto el que ells consumeixen, i consumeixen Twitch, però no consumeixen Twitch a català, per exemple. Encara que jo els hi digui, saps? I tal, van cap a altres llocs i, hosti, costa. Sí. A casa meva, per exemple, és bastant residual, desgraciadament, amb els meus fills, I els teus fills creen contingut o no? No, el meu fill gran va haver-hi un moment que sí. Bé, de fet, ell a TikTok sí que en fa. Saps allò que té com una conta, la que jo segueixo, després en té una altra que no sé quina és, saps? Sí. Allò típic que fan. Doncs ho fa. I sí, però a TikTok fa això de respostes aquestes, saps? Jo què sé, si hi ha un gat i tal, nosaltres tenim un gat i també el treu i els hi fa uns muntatges amb música i tal. És un contingut com molt de TikTok i vídeos curtets. I els altres dos veuen molt Twitch, molt. Els agrada el Barça i veuen tot el que és Gigantes i la nova lliga de la Queens i de la Kings. I després veuen altres streamers
que a mi no m'apassionen, que són els que més s'escolten i més es veuen, i que és curiós perquè quan parles amb ells te n'adones que els hi fan molt de cas, saps? I quan hi ha alguna polèmica, ara no recordo cap, però tenen molt en compte el que diu el Jordi Will, el que diu l'Ibai, el que diu no sé qui, saps? O sigui que ara els teus Xocas, fills a dia d'avui odien l'APM, no? No, també veuen, però no veuen el programa, sinó que veuen els talls a través del mòbil, sí. Roger, potser són Team Tamayo, podria ser. Clar, no ho sé, t'ho deia perquè vale, Jordi Wild va dir que APM que eren el pitjor del pitjor, etcètera. Ja els hi preguntaré. Hòstia, bona pregunta, sí, els hi preguntaré. I la pregunta de si graven contingut te la feia perquè ara aquí mateix al xat hi ha molta gent de la comunitat de creadors, no? I ara diran, oh, Déu meu, Roger, com pot ser això? Però t'ho preguntava perquè, per exemple, les meves filles creen contingut de tant en tant i menys si fan directes amb mi, ho fan tot en castellà, no? I és una mica, suposo, com el que explicaves tu, no? Que dius tu, doncs, esforçant-te, no? Per dir, bueno, podeu fer-ho com vulgueu, no? Però feu com a mínim també en la vostra llengua materna i paterna i que et veuen cada dia lluitant per aquests temes, no? I tot plegat, i pam, no? Sí. El poder dels altres, no? Que deies tu. Absolutament. En tenen molt. Estic pensant, el meu fill gran sí que és veritat que ho fa en català i també ho fa en anglès. Vull dir que ell va fent altres idiomes. I els altres dos no creen contingut. Però t'entenc, T'entenc. Però bueno, pensa que això són etapes i ho hem de viure. Després serà diferent. Sí. Em deixeu preocupat pel futur, Jo sempre dic al Roger, jo no puc ser el futur, perquè ja ha d'haver algú altre, però no anem bé, no? I clar, parlàvem de l'àmbit digital i des del punt de vista del videojoc, perquè clar, ara ja no és... O sigui, ens alegrem, no?, cada vegada que surt un joc en català, però ja ho donem per fet que cada mes n'hi haurà algun i ja com que comença a ser costum. Com ho vius tu, això, que cada 2x3 tinguem nous jocs en català, siguin traduccions oficials o no? Com es viu des del programa? O sigui, ha de ser tot un canvi quan comença tot plegat. Sí, a veure, jo amb el tema de la indústria he vist a poc quina ha estat com ha anat desenvolupant-se. I jo va ser en el primer o en el segon Indie Dev Day que em vaig donar compte del canvi. A mi, en un principi, que estigués o no estigués en català, no em preocupava. Perquè el que creia que era important és que hi hagués la indústria. És a dir, que hi haguessin aquells dos xavals que s'havien ajuntat per fer una empresa per fer el videojoc i tal. Ara això ho tenim. És a dir, ha sigut un procés una mica llarg, jo penso uns 10 anys aproximadament, que jo recordo, i de fet ho havia verbalitzat alguna vegada al programa, que havia rebut alguna crítica, de dir, m'és igual que no estigui en català, saps? Però m'interessa que sigui un estudi de Barcelona. Ara, que n'hi ha tants, és quan em comença a... és que tampoc diria molestar, però em pregunto per què aquell estudi no ha decidit fer-lo en català, saps? És ara, després de 10 anys, que dic, hòstia, però per què no l'han fet en català, saps? I això ha sigut un procés una mica llarg i ha fet falta que comenci a haver-hi molts estudis que comencin a fer videojocs. I és ara que de tant en tant ho preguntem, saps? I si no ho preguntem, el Roger ho pregunta, perquè està normalment en el xat. I sí, hòstia, s'ho pregunta. Sí, no. I jo pregunto, però de vegades, ara no recordo qui va ser, dic, hòstia, però què representa això per vosaltres, fer-ho en català, saps? Vosaltres us plantegeu fer-ho en anglès, en castellà, tal.
què representa per vosaltres, perquè em poso en el lloc també de l'estudi. Jo què sé, igual, saps, són 2.000 euros que no tenen, saps? Jo què sé. Però bueno, ara almenys ho preguntem i a veure què responen i a veure cap a on anem, saps? Però sí que el que veig és que la normalització d'aquest fet farà que, com a peces de dòmino, cada vegada esperem que hi hagi més gent que ho faci en català per defecte i que ja no ho hagis ni de preguntar ni que sigui notícia. Vull dir que sortirà aquest joc fet per la desenvolupadora tal i és evident que sortirà en català. Bueno. Ha estat tota una resposta, Sí. Sí, aquesta... És que jo, quan un dia a la ràdio vaig dir no m'importa que no estigui en català, et parlo de fa 10 anys. Però bueno, no ho vaig dir d'aquesta manera, sinó donava importància que aquest equip fos un equip que és barceloní que venia de la UPC, saps? Per mi era... o sigui, jo veia els xavals i veia el que els estava costant això i, hòstia, no, ara no els atabalem, com si diguéssim. Era com un moment de no atabalar. Ara jo crec que potser sí, no atabalar, sinó de, ei, escolta'm, com és que no l'has fet en català? Avui ha vingut la gent de Piccolo. Sí. L'han fet en català, però és que si no l'haguessin fet és que no s'hagués notat, perquè és que no hi ha gairebé paraula, només a les primeres pantalles, no? Vull dir, aquest és un altre cas, no? Però d'altres jo crec que sí. Deixa que et pregunti també, perquè clar, jo amb tu he coincidit a diversos esdeveniments, fires i trobades, perquè vaig a la nova pantalla, ens vam trobar allà a la porta de Palau Robert, et vaig veure venir cap a mi al Saga, no? Cap a l'estand d'Xboxers, que va ser quasi al camp, no sé per què em sonava música a lo boss de l'Elden Ring, per algun motiu, però bueno, coses meves. Com t'ho passes tu en aquests esdeveniments i com es viu avui dia després d'aquesta etapa Covid i veure que tornen després de que alguns com la Nice One, si no m'equivoco, caiguessin el 2019 i bueno, que es van reprenent i tal? A veure, jo quan ve un esdeveniment primer em plantejo si anirem o no anirem. Nosaltres quan anem a un esdeveniment costa bastant perquè vull dir, és una estructura que sembla senzilla però no ho és. Per exemple, quan vam anar a Saga, nosaltres de forma interna vam tenir forces problemes amb el tema de l'àudio, però va ser cosa nostra. I jo, per exemple, jo el que pateixo és quan vaig a un esdeveniment que realment tot funcioni. M'agrada molt anar, és a dir, d'aquí 2 setmanes anem al Sonar +D, és un clàssic nostre, per mi és un joc que pots dir, hòstia, no és de videojocs, però el que feien en el programa normalment del Sonar és parlar de l'E3 perquè coincideix amb l'E3, però també parlem de coses del Sonar. Nosaltres hem anat també al Game Lab, hem anat a esdeveniments al CCCB, bueno, i més. Què passa? Anar a un esdeveniment està molt bé per un programa de ràdio, però no és el lloc natural, perquè de vegades costa fer una cosa que interessi al costat de, jo què sé, de qualsevol altra cosa que sigui interessant i amb la idea de lo que va la gent, que és potser a jugar, a veure gent VIP, etc. saps? I després, jo què sé, esdeveniments com el Game Lab, que ara torna, està molt bé perquè tu pots entrevistar gent interessant, internacional, per exemple, però en aquest cas és un esdeveniment que està pensat per la gent que ve i per els artistes i els ponents que venen. La ràdio en directe allà no té gaire sentit, com si diguéssim. D'acord? I com ho veig jo? Si anés com un usuari més, ho veig fantàstic. Aquests esdeveniments per mi són superimportants i l'exemple de Saga és la primera vegada que t'adones que el que està passant allà, sobretot amb la gent de Catalunya, és important. És crear un lloc on una cosa que, per exemple, ha aconseguit bastant el Retro Barcelona. La gent gairebé, no és que es coneguin, però tots són del mateix patró
i estan allà per una mateixa cosa, saps? I el Saga, per exemple, trobo que està aconseguint una miqueta el mateix, penso. Has parlat d'esdeveniments, no? Ja has dit, no? Una notícia que ha sortit aquesta setmana, el Game Lab torna. I has dit una altra cosa de la que volia parlar amb tu, que és, a més, ho has dit com ho dic jo, l'E3. Sí. La setmana que ve, no? Tenim l'E3, que no és E3, no? Sinó que és el Summer Game Fest, però que és els dies de l'E3 i es fa com un E3, encara que el faci un altre i ara sigui tot en línia, no? Entenc que pel que has dit no has tingut la sort d'estar mai en un E3 físicament? No. I això ve una mica amb el que us deia. Jo m'he sentit sempre fer un programa de videojocs a la ràdio, però jo em sento radiofonista. No, o sigui, et podria dir, em sento més expert de ràdio que no pas de videojocs. Val? Però què faig? Tota la gent que tinc al voltant són experts de veritat. I llavors jo el que intento és el que ells expliquen, no filtrar-ho, sinó que sigui entenedor per un tipus de gent que més o menys li agradi el videojoc. I no he anat mai i algun dia hi aniré. I no estic pensant en Tòquio. A mi m'agradaria molt anar a Tòquio i que coincidís amb la Tokyo Game Show. Em faria moltíssima il·lusió. Heu anat vosaltres? El TGS ha revaloritzat molt, Sí. En els últims anys. La veritat és que jo crec que podria ser la interessant de veure. Clar, després de caure l'E3 com a tal, no? El que teníem sempre era l'E3 i Tokyo Game Show. Al cap d'un temps, ara no sé si deu portar potser 10 anys com a molt, va sortir la Gamescom, no? d'Alemanya, que diríem són els 3 grans esdeveniments comercials i també per professionals, però amb un punt de vista una mica comercial que tenim a nivell mundial, no? París no acabava d'agrupar, em sembla, el consumidor... la Paris Games Week, no? El consumidor general, jo diria que a París no s'acaba de trobar. No, al final és com la Madrid Games Week o una cosa aquestes que, encara que vulgui donar-se un caire internacional, és més local, realment. Bueno, et volia preguntar una mica també de l'E3. Tu com veus el canvi que hi ha de l'E3 al Summer Game Fest? Tens la mateixa il·lusió que tenies abans per un E3, no? Una mica d'opinió respecte a com en Geoff Keighley ha agafat i ha dit pues això m'ho emporto tot i m'ho quedo, i com ho ha fet i tot plegat. Una mica... Què en penses de tot plegat? Mira, això un dia vaig enganxar al Pathos 64 perquè vaig veure que retransmetia un esdeveniment d'aquest personatge i li vaig preguntar què li semblava amb ell. I bé, és que... perquè recordo que al seu directe tota l'estona li tapava la cara amb un monigot, no me'n recordo quin, i vaig dir, hòstia, no el suporta, no? Per què, saps? I una mica em va explicar el què. Ja no l'he vist de la mateixa manera. Cada vegada que veig aquest personatge... No, sí, és allò que dius, hosti, és diferent, no? Jo el que penso és que, jo què sé, avui hem parlat en el programa amb el showcase de la PlayStation i el que veig és que els estudis ja no els hi fa falta en absolut cap esdeveniment i cadascú tira la seva i em fa pena perquè era un moment molt especial d'aglutinació de notícies, sobretot, a més, allò que passava, no? Que abans de l'E3 o els dies abans ja començaven a haver-hi notícies, no? Com passa amb la Mobile World Congress, que segurament li passarà també el mateix, que hi haurà un moment que es difuminarà, segurament, perquè es crearan esdeveniments que ja les seves marques decidiran no anar. Per mi és una pèrdua, però jo igualment les segueixo, i les segueixo, això sí, sempre a través d'algun canal. M'interessa molt en el directe d'aquests esdeveniments l'opinió calenta de la gent. I intento, vaig de canal a canal i intento gent que sigui, que doni l'opinió en calent, però que no es passi, que no siguin uns fanboys que es noti allò absolutament que rajin. No, saps? Quan rajen, vull saber per què ho fan, saps?
Bé, doncs, No ho sé. en aquesta llista de canals on anar passant el dia 8 de juny i l'11 de juny, evidentment, apunta't aquest al d'Xboxers catalans perquè seguirem tant Molt bé. el d'inici, no? L'Xbox Show, el Summer Game Fest Showcase, no sé com es diu. Summer Showcase? Com es diu el primer, el del dia 8? Summer Game Fest, tal qual. Summer Game Fest i el dia 11, evidentment, amb el Xbox Bethesda Showcase, no? Que aquest, evidentment, tampoc ens el perdrem. Així que te l'apuntes a la llista de... Pots fer-te un multituits d'aquells que... Sí, és veritat, que t'obre sí, totes les... sí. que ja estarem en directe. Molt bé. Ens bé. haurem de moderar aquells 2 dies, Roger? No passa res. Oh, i a més no estarem jo i en Joan Dorino sols, no. Hi haurà 2 persones més, no? Pel Summer segur. Per l'altre ja ho gestionarem. Quin personatge el guio, Ara ja m'has deixat a mi amb el d'allò a sobre. Senyor Doritos. Ja no m'ho trec del cap. Vinga, doncs val. Hem parlat una mica d'esdeveniments i ara ens agradaria parlar també de videojocs. La pregunta... La lligaré amb algunes preguntes que ens han fet pel xat. És a dir, ara et tiraré 3 preguntes seguides, respon-les com vulguis. Val? Primer tiro les del xat, que és... L'Ed Cavaller ens ha dit el Morillo és d'Xbox o de PlayStation? Després, en Catalan Revenge ens ha dit de Sega o de Nintendo? I la pregunta que teníem nosaltres, aquella que crec que a pocs videojugadors els agrada que els hi preguntin, a mi, si més no m'agrada gent. Quin és el teu videojoc preferit o saga preferida de videojocs? No t'agrada que et facin aquesta pregunta? M'encanta. A mi no, perquè en tinc tants que no sempre he de pensar i mai dic el mateix. Sí. Ui, jo sempre dic el mateix, ho saben la gent del programa. Començo, jo tinc una Xbox, una Series S, i tinc una PlayStation 4, que m'ha retornat després de molts anys que l'ha tingut el meu fill. El meu fill ara, el petit, ha entrat en el món PC i he pogut recuperar la PlayStation 4, que a més l'altre dia em vaig comprar, saps allò, per poder-la obrir i netejar-la. Sí. I no sabíeu com estava, o sigui, perquè li feia molt soroll. I vaig fotre una neteja al·lucinant i ara me la vull instal·lar perquè vull recuperar les ulleres primeres de la PlayStation. Sí, les primeres. M'agrada molt. El que passa que depèn del joc em marejo. Això és una cosa que parlaré, del tema del mareig, que és el que m'està passant ara. Això, Xbox, més que PlayStation, no tinc la PlayStation 5. Sega o Nintendo, cap de les dues. En el moment que va sortir la NES o la Mega Drive, jo tenia el Commodore Amiga en aquella època, que era un ordinador brutal, amb jocs brutals. Abans havia tingut un Spectrum i després ja va entrar el Mac a casa meva, no va entrar cap consola. La primera que me vaig comprar va ser la PlayStation 1, en el moment que estava la 2. És a dir, ja teníem la 2, però la 1, vaig veure que estava barateta i me la vaig comprar. Va ser la primera consola que vaig tenir a casa. Va ser una experiència molt guapa, Jo ja era gran, tenia ja 26 anys. I entra la primera consola a casa, hosti, que fàcil posar el disquet, que sempre funciona, etc. L'Amiga tenia molts problemes de virus. Quina comoditat. Sí. I l'Amiga era un desastre. I això, no soc ni Sega ni Nintendo. I quin és el meu joc predilecte? Efectivament, n'hi ha molts. Et diré, el primer et diria un que es diu Crazy Climber. Aquest és un joc antic perquè jo sóc antic. Jo vaig començar a jugar a finals dels anys 70 a les màquines recreatives i el Crazy Climber el vaig jugar quan tenia aproximadament uns 12 anys. És un joc que igual no l'heu jugat, però si us dic què passa, igual sí. És un home de color verd que puja un gratacels i a dalt del gratacels hi ha un helicòpter que l'està esperant. Us sona? I que la gent li va tirant testos. Digueu-me que us sona, per favor. Jo sempre havia pensat amb el teu videojoc preferit aquest, però no amb el nom, i pensava amb la pel·lícula del Ralph el Destructor, però no té res a veure, no? No té res a veure. Sí que és veritat que s'assembla una miqueta, però no té res a veure. Sempre els he lligat i realment no. Crazy Climber el conec per tu i prou. Exacte, és una pena. Mira, em va entrar molt aquest joc per la seva música. La del helicòpter quan l'agafes.
Jo en aquella època era molt jovenet i arribar al final em va costar força. Llavors veia la gent gran com ho feia i recordo que quan va arribar el primer, sentir que hi ha música per mi va ser absolutament màgic. I després, mira, et diria un altre d'Antiguo, antic, que és el Robotron 2084, 2064, també és un joc de l'època. És un joc com... Us recordeu a l'Smash TV? Aquell que era Sí, els que dos era comandaments? vist des de dalt, sí. Exacte, és el mateix, però 8 bits, dos comandaments, dos joysticks, i amb un et movies i amb l'altre disparaves a qualsevol direcció. Aquest, vaig jugar molt, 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 i era molt bo, de veritat, o sigui, feia unes partides molt llargues. I ja està, i no dic més, n'hi ha un altre que és el Meteos, de la DS, que també va ser un joc que és, crec, el joc que més hores he jugat a la meva vida. El Meteos. I tenint en compte que aquest era aquell que era tipus Tetris musical, sí. per dir-ho d'alguna manera, o no? Sí. Amb el que t'agrada a tu també tema música i tot això, el Ref, què tal? Molt bé, el Ref em va encantar. Em va emocionar el Ref, de fet. I t'he de dir que quan el vaig jugar amb les VR... versió VR van treure, és veritat. Sí. Encara em van flipar més. Les ulleres de realitat virtual em donen una sensació, no sé vosaltres, molt especial i molt màgica per mi. Em passa com amb la música. Jo hi ha molta música que entro a un espai sideral, sí, de veritat, perquè la gaudeixo molt, i les ulleres en videojocs que siguin molt immersius, amb música tal, em flipen. Dir-te que per aquí, pel xat, en Micus Mikai 70 diu que el videojoc del Crazy Climber és una de les millors recreatives dels 80 juntament amb la del Popeye. Hombre, us he de dir una cosa. I mira, tinc el Popeye i tinc el Crazy Climber en placa JAMA. És a dir, la placa que hi havia a dins de la màquina recreativa. Me les vaig comprar, imagina't. Les vaig comprar, però potser fot 20 anys que me les vaig comprar, fa molt de temps. I tinc les dues. Tinc la del Popeye, que va tenir com un problema legal. Era de Nintendo i la van tenir que treure, perquè no tenien els drets per posar la imatge del Popeye. Sí, exacte. I per acabar amb aquesta pregunta de les teves predileccions, una que crec que potser és més difícil o potser no, ara ho veurem. Videojoc preferit que estigui en català? Videojoc preferit que estigui en català? De manera oficial, eh? Sí. Oficial, que si no... Doncs espera't... Aquesta era la difícil. Sí. Clar, és que ara estic pensant en... No, la que estic jugant ara, que és justament el de Piccolo, però no, quin estava jugant l'altre dia en català, no me'n recordo. No t'ho sabria dir, eh? Va, el deixarem per si et ve el cap durant l'entrevista, no? I continuem. Abans t'he preguntat, Sega o Nintendo? Jo sé que tu el 2014 deies que la teva consola preferida era la Wii U. De fet, deies que n'estaves enamorat. Absolutament. I a dia d'avui què? Amb la Wii U? Sí, la guardo i t'he de dir una cosa. És una consola, s'ha convertit en un... és un running gag a la família, que és el dia 31 de desembre, la instal·lem a la tele i juguem tots junts, els 5. Alguna vegada ens ha passat que ara ja són grans i s'han anat de festa i no hem pogut fer-ho tots, però juguem tots junts a jocs d'aquesta consola. Per què? Perquè, hosti, recordeu el tema de bé, que hi havia, o sigui, teníem 4 comandaments i després hi havia el 5è de la persona que tenia la Wii U, que tenia una càmera, i que de vegades la veies a la persona a través de la tele com estava jugant. Hi havia jocs molt divertits i allò es va perdre. Vull dir, la Wii U era única en aquest sentit. I tot d'una desapareix tota aquesta idea de la càmera i de poder jugar 5 jugadors a jocs familiars, que a mi em va agradar molt. I sobretot em va agradar per això, a nivell familiar va ser una consola que, hosti, ens va entrar molt bé.
amb el Nintendo Land. El joc era el Nintendo Land, que hi havia molts jocs divertidíssims, que tampoc entenc com Nintendo no ha tornat a fer aquest joc d'una manera seriosa, saps? I era amb aquest, sí. Ai, és que jo mai he jugat a la Wii U, llavors em feu sentir molt raro com parlo de la Wii U. Tenim una edat, Joan, tenim una edat. Sí, no. És que no fa tant de temps? O sí, no, sí que però fa temps, perquè jo me la vaig saltar a la Wii U. Vale. Jo la generació Wii U, One, PS4, jo vaig entrar més tard, perquè, bueno, vaig dir, m'he de treure una carrera i t'has de centrar. Vale. Un gran error, perquè em vaig perdre coses, les vaig jugar després, però era com dir, bueno, ja ha passat una mica el tren. En fi, clar, parlàvem d'això, de videojocs en català, i no recordes dir un que t'agradi en especial, però allò de dir, des del programa, des de la generació digital, descobrir que un joc incorporava el català, quin creus que podria ser el primer o més o menys en quina època? Jo recordo que vam fer l'entrevista quan va sortir aquell típic i mític, que és el de Tintín. Vam portar a la gent d'Ubisoft. Recordo que fins i tot en el Game Over parlàvem amb gent que feia jocs de PC i els feia en català. No recordo ara el nom, però era gent que feia els jocs en tots els idiomes i també en català. És curiós, que me'n vagi tan enrere, però és així, Va ser a l'època que començaven a haver-hi alguns jocs de mòbil, però que eren molt senzills, però que es portava, estem parlant de fa 20 anys, el joc de PC. I hi havia empreses catalanes com Multimèdia Barcelona, per exemple, que aquesta gent feia videojocs en català. Ara m'estic recordant. A més, fa poc vaig veure el responsable d'aquesta empresa que ha tancat, però que ell es dedica, me'n recordo que m'ho va dir, fa cosa de 4 anys, i em diu, Albert, intel·ligència artificial, ens estem dedicant a això, és el futur. Fa 4 anys que dic, què? Què m'estàs dient? I un dia d'aquests el trucaré a veure com li va. I ell feia videojocs de puzzle en català. Me'n recordo perfectament. Multimèdia, Barcelona. Va, seguim parlant de videojocs. Encara tens temps de jugar 2 hores diàries a videojocs? No. Però ara tinc això. Vale? Sí, m'he comprat l'Steam Deck, tu. Per què? Perquè no tinc tant de temps de jugar a videojocs, però vaig amb tren cada dia i estic una bona estona. I ara estic recuperant i estic jugant molt més que abans. I us he de dir una cosa, que abans us he dit, us ho parlaré d'això. No sé si és per l'edat o què, però tinc un problema de mareig amb els videojocs, que jo em pensava que era una anècdota, però que no ho és. I que, em vaig preocupar, perquè dius, abans em va començar a passar amb els videojocs de cotxes, que a mi m'agraden molt, els simuladors. I em marejava depenent del dia, no? Si estàs cansat, depèn de la llum, no sé, saps? Jo pensava, no és el dia. Et quedes amb aquell mal cos, no sé si us ha passat mai. Us ha passat, per cert? No, per sort encara no. Per sort no. No, però al Telegram de la comunitat hi ha uns quants que expliquen i saben els motius de per què. Sí, jo he estat llegint també molt, hi ha un nom, hi ha moltes maneres d'intentar que no et passi, però estic en un moment que quan jugo amb la Series, la S, i em poso un joc en primera persona i també et diria en tercera, perquè m'ha passat, hòstia, és que ho he de deixar i potser porto 10 minuts, però és que se'm fa impossible jugar. Llavors, vaig fer el canvi de jugar de dia i ha canviat, és a dir, no em marejo tant, val? Però algun dia em va passar, saps? Allò que dius, ja he trobat la solució. No, un dia em vaig marejar. He deixat de jugar als jocs de simulador de cotxes, de moment,
I m'he trobat que jugant amb la Steam Deck no em mareixo gens, però gens és gens. I he jugat amb algun primera persona, Vull dir que igual pel tema de que sigui la pantalla més petita o que vagi al tren, no ho sé, però no em passa. O potser, no sé si el tema dels frames, els frames per segon de reproducció d'una màquina o de l'altra, no sé, curiós. Sí, ho he provat tots. Ha de ser dur això, no? I sí, de fet, quan m'ha dit en Joan Dorino, sí que és cert que la comunitat, no sé en quin joc va ser, que hi havia força gent que ho comentava, que li havia passat això i que era realment un problema. Sí, un primera persona, concretament. No sé dir quin, és relativament recent i ho comentaven. No sé si era el Redfall, no? Pot ser que Clar, però que el Redfall em mereixi pot ser per mil coses. Vull dir, perquè aquell joc va com va. No, jo recordo veure un vídeo, perdoneu, d'un jugador de Counter-Strike professional que ho va haver de deixar i explicava la seva experiència i, hosti, per ell encara molt més dur perquè és la seva feina, saps? I tela, tela. I hi ha maneres d'intentar que no mereixis tant, però costa. I jo crec que deu ser una mica, jo què sé, l'edat o no sé què deu ser. Sí que és veritat que jo sempre, de petit, jo marejava el cotxe amb el meu pare, saps? No podia estar al costat del conductor. Em passa ara que si condueix la meva dona jo miro el mòbil, em marejo. És a dir, dec tenir una tendència, igual la oïda o alguna cosa, que passa això, saps? I ja està. Però bueno, creuem els dits, Steam Deck no em passa. Jo per això no entro a VR, perquè em marejo a l'autobús i tot. Llavors dic, per què jugar-me-la? Sí, clar. Jo d'UVR en tinc moltes ganes, El Vitrol em va dir, si et mareges al bus, no comencis, no entris en aquest món, perquè... Clar. I llavors, amb la Steam Deck, bueno, primer, segurament tindràs molt bona opinió, perquè hi pots jugar més, perquè dius que no et mareja tant, però abans de donar-nos la teva opinió, ja que la tens i que la deus exprimir força, digue'ns a quins videojocs estàs jugant ara, sí. Estic jugant al Mail Mole i estic jugant al Piccolo, aquests dos. I també l'Afteras, no? Sí, exacte, l'Afteras. I després també estic jugant a aquell joc, és que els vam entrevistar, bé, és que l'obro perquè és de plataformes, en català també, ara us ho diré, Estic jugant a aquest. És a dir, ara... The Exit? No, plataformes és una espècie de jetpack, és en blanc i negre. Astronite. Sí. Astronite, exacte. Astronite. Boníssim. M'encanta aquest joc, perquè és de la meva època una miqueta, i la gaudeixo molt. Tinc, com veieu, jocs més o menys petits, que són els que més gaudeixo. I això, són jocs... per mi és important, no sé per vosaltres, quan els jocs són molt profuns, molt complicats, si tu jugues relativament poc i no cada dia, quan vas d'una setmana a la següent, és un drama. Per mi ha estat sempre un drama jugar, jo què sé, un joc i, hosti, on estava? Què estava fent? Com eren els controls? Etc. I estic anant cap a jocs més senzillets en aquest sentit i que facin que, bueno, anar entrant i sortint no sigui cap drama, com si diguéssim. Soc una mica iaio, estic donant-me compte ara escoltant-me que tot el que estic dient és de... Això se'n diu falta de temps pels videojocs. O sigui, jo crec que li passa a molta gent, no? Sovint es critiquen els jocs que duren 10 hores perquè són curts i arriba una edat que dius, hòstia, un joc de 10 hores és ideal, me'l puc passar i me'n recordaré, no? Això que deies tu de les mecàniques, encara que potser un dia canviï l'altre, però... Perquè jo, per exemple, ara mateix he començat a jugar al Zelda Breath of the Wild, el primer, perquè no m'havia entrat mai, i és això, és a dir, no puc jugar a res més, perquè hi he dedicat tantes hores que si no, no l'acabaré mai i m'oblidaré de les 16.000 mecàniques que el videojoc té i no el podré gaudir, no? Doncs espera't del següent. Bé, el següent més endavant. Seguits no els farem. Però sí, segurament el Joan, no sé si li passa tant o no, però sí que evidentment els jocs menys profuns en quant a mecàniques i narrativa, no? I que siguin més curts també al final, no? Perquè, sí. Mira, estic veient... Molt profund, però si dura 8 horetes, doncs te'l pots acabar ràpid.
M'agrada molt, molt, molt els videojocs de l'Octavi Navarro. El teniu controlat, aquest senyor? A veure, pel nom no. Midnight Sins, aquests microjocs, pixel art, aquest tio no l'he pogut entrevistar Uau. perquè no he volgut mai, però n'hem parlat molt dels seus videojocs. Recomano moltíssim que jugueu algun, són baratíssims, són curts, de vegades són molt curts, però són experiències que penso que van una mica més enllà de la narrativa del videojoc que estem acostumats. Octavi Navarro, de veritat, per mi és un dels creadors de videojocs catalans que més m'interessen. I estava mirant també que tenia... i ara ho perdré. Mira, si no el conec és perquè no n'ha posat el català cap d'ells, ja t'ho dic ara. Hola, vinga. Per això no el dec conèixer, saps? Perquè, hosti, 25.000 seguidors a Twitter, té, l'Octavi. No, és un crac. No viu a Catalunya, crec que viu als Països Baixos, si no estic equivocat. Juraria. Minavo. Veus? Minavo els vam entrevistar, vam fer una entrevista i és un joc que es pot jugar en català, sí. Però aquest no m'ha enganxat. No estic fet per Minavo. No sé si l'heu provat, però és un joc d'aquests que has d'anar fent creixent el nap, diguéssim, i no m'ha entusiasmat. I sí, i després en tinc molts altres, evidentment, però que no els tinc... me'ls he de descarregar, perquè no els tinc no hi caben, clar. Tinc la versió petiteta, saps? I no hi caben molts jocs. Els he d'anar desinstal·lant i instal·lant. Jo he d'admetre que el Minavo, amb perdó ho diré, però hi ha hagut tantes promos i bromes virals a xarxes en els últims mesos que jo, sense arribar a tocar-lo, he dit, ja no em ve de gust. Perquè me l'han matxacat tant que no puc. Bueno, estava buscat i ben trobat, no? Realment. No, molt bé, un 10. Però, clar, jo sóc com sóc. Nosaltres els vam entrevistar i no vam fer cap referència, al tema del nabo, el nap, etc. I després m'ho va dir, ets la primera persona que ens ha entrevistat que no ha fet cap... I ho vaig fer expressament, perquè vaig voler parlar del joc, com si diguéssim, no? Clar. I sí, però bueno, tot un detall que es pugui jugar en català. Aquí et treu una pregunta aquí al xat. Recomanes l'Steam Deck? Jo sí. A veure, és que jo pel que estava buscant, per mi és ideal. Jo he vist molts... Abans de comprar-me-la vaig veure molts vídeos, vaig estar d'allò, veient què opinava la gent, vaig parlar també amb la Gufolove, perquè la Gufo té la màquina, l'està fent servir, i una de les coses que es diu és el tema de la bateria si ho poses a un rendiment alt. A mi el que em passa és que m'és igual que estigui a 30 FPS i no 60. Llavors no tinc problema. I el que sí que vaig decidir és comprar-me la barata perquè sí, vull dir, sembla ser que el disc dur és menys ràpid i tal, però no noto diferència. I vaig estar plantejant-me, m'espero a aquesta nova versió que pugui sortir o m'espero i em compro aquestes noves que estan sortint ara, però em feia gràcia que tingués la vinculació a Steam perquè en el fons tinc molts jocs i em anava molt bé. I ja us dic, jo me l'he comprat pel tren. O sigui, imagina't, a qui li puc recomanar? Jo li diria, vas en tren? Si em digués sí, compra-te-la. No. Perfecte. Dit això, estava mirant una mica el perfil d'Octavi Navarro, no? I aquests videojocs que fa, i m'han lligat amb la següent pregunta que et volíem fer, que també és una pregunta que va respondre el 2014, i potser els jocs d'Octavi Navarro són aquests videojocs que tu definies, ara m'ho confirmaràs, com a videojocs de copa de vi? Sí. És que ara he deixat el vi, també. No és que bevés molt, ja, Quan deia això de la copa de vi, era el joc tranquil. És a dir, el joc, com dirien els meus fills, chill, que jo ho vinculo molt també al joc nocturn. Jo ho vinculo també al moment que jo escolto música a casa meva.
busco experiències que Que no t'estressin, no? no Que no m'estressin et i que... posin en tensió, no? Exacte, o fins i tot, ara no recordo... Sí, el Journey, val? Aquest mític joc que per mi va ser una experiència que no m'esperava. Vaig agafar el joc com normalment faig, no vaig llegir res, sabia que era un joc que valia la pena, però no sabia de què anava i tal. I jo recordo al final del joc que hi ha... Bé, no sé, es pot fer una mica de spoiler? Jo no l'he jugat encara, tu tira. No, hi ha un... No, no dic res de l'altre món. Hi ha un blanc, o sigui, al final del joc, abans de que veure el final, hi ha un blanc de 10 segons, que dius, s'ha penjat la màquina, saps? Sí, això m'ho explicava el de Choco un dia, que era com, Sí. se m'ha trencat el... Sí, però tu estàs en un nivell tan chill que aquell blanc t'entra per la vena. O sigui, jo Flipa, recordo... no? No, és que jo recordo... Això m'ha passat dues vegades, amb dues coses, un llibre i aquest videojoc. En el joc vaig deixar el comandament i vaig posar les mans al cap. Jo no sé si moltes vegades us heu posat les mans al cap en un videojoc. Amb aquest jo vaig dir, però és que no ho puc creure. Després em va passar també amb el Juego de Ender, del llibre, que vaig arribar al final, dic, m'han estat enganyant tota l'estona. I recordo que vaig tancar el llibre i vaig dir, però què dius? I aquest, per mi, és un joc de copa de vi, entre cometes, que t'entra per la vena d'una forma tranquil·la, com si diguéssim, saps? Això ho vaig dir el 2014? Sí. Hòstia, tio. Fa anys, ja, fa quasi 10 anys. Sí. Que bo. Clar, ara ve com un bloc triple, aviam com ens en sortim, d'això, però després de tants anys dedicat a resseguir l'actualitat no només del videojoc, sinó de noves tecnologies, quin creus que és l'aparell, servei o concepte que més t'ha cridat l'atenció? Allò que ho veus i dius, hòstia, això és el futur. Mira, jo recordo una entrevista que vaig tenir amb el Xavier Carrillo de Digital Legends, i et parlo quan va fer el primer joc per l'iPhone. Això fa potser 14 anys, aproximadament. Jo li vaig fer una mica aquesta pregunta, de dir, escolta, cap on anem, què és el que... tal. I ell em va dir una cosa que jo en aquell moment vaig dir, uau, hòstia, això serà possible? Que era, el futur està en que tu puguis jugar amb el teu mòbil i després podré continuar la partida en el PC, saps? Perquè en aquella època era... no m'ho puc ni creure. Per mi, jugar a l'Steam Deck des del tren i després venir a casa i jugar al PC, en el lloc on ho he deixat, us ho juro, és una de les coses que més m'agrada. És a dir, doncs, el núvol, diguéssim, en el videojoc. Sí. Home, la veritat és que sí, Ara... Sembla una cosa molt senzilla, no? I que ja... Però, hòstia, fa uns anys això ni es podia imaginar. Clar, ara me'n recordo jo la meva infància amb memory cards. Hòstia. Clar, llavors sí que era impensable. 8 megas. Sí. Sí. I l'Animal Crossing de GameCube per algun motiu necessitava una d'especial. No, això no em quedarà mai clar. I abans hem parlat una mica de Twitch, de referents de Twitch, de grans figures de Twitch. Què us va fer a vosaltres com a programa dir anem a Twitch? Has explicat una mica aquesta part del chat en directe, però com és aquest primer pas de dir em tiro a la piscina? Gina Tost. Albert, ha sortit una cosa que és bestial. La gent juga i poden jugar dues persones i tal. Twitch, sí, fem-nos. I ella va fer, va donar-nos d'alta. Això t'estic parlant de... De fet, encara està el vídeo al nostre Twitch, guardadet de... No. Vaig a buscar, perquè això fa moltíssim, és a dir, no es parlava de Twitch, no es parlava de Twitch encara. No. De fet, el que fèiem nosaltres era partides amb la Gina, l'Albert Garcia, etc. els diumenges a la tarda, diumenges nit. Això parlo de l'any
clar, l'últim que tenim aquí és del Sonar del 2000, no sé si és el... No me'n recordo. 2017, 18? 18 pot ser? Sí. No ho sé. Bueno, sí, no me'n recordo. Feia molt poc que existia Twitch i al principi no ens el vam plantejar pel programa, únicament era per jugar. És a dir, la idea era, hosti, anem a enganxar oients a través de Twitch perquè després vinguin al programa. La nostra preocupació és que al final tinguéssim audiència, saps? I ho vam fer així. Jo recordo jugar amb la Gina, que sempre en guanyava. Era horrorós. A jocs, i ho fèiem, i convidàvem també a oients, De vegades teníem algun oient que jugava amb nosaltres. I això vam estar una època, i després va haver-hi un Game Lab que vam fer el programa per Twitch. I al principi és que no es veia ni Déu, perquè era una cosa poc estesa com és ara. Estava mirant el Discord de Generació Digital. Ah, sí, és que el Discord és fatal. Perquè jo vaig participar en una d'aquestes partides, però no era de les primeres, i això estem parlant del 8 d'abril del 2018. 2018, sí. Doncs jo crec que la primera hauria de ser l'any anterior, jo crec, Sí. 2017, jo crec que hauria ser. Sí. Sí, va ser llavors quan jo em vaig donar d'alta i vaig començar a seguir gent. Jo continuo utilitzant Twitch, sobretot els divendres a la nit o els dissabtes a la nit. Això seria el moment, Roger, potser m'ho pots corregir, dels inicis de Fortnite, potser, aquests anys, més o menys. 2018. No ho sé, jo recordo que vaig entrar a jugar amb vosaltres al Sea of Thieves. Ah, sí, és veritat. Que acabava de sortir. És veritat. Pot ser que juguessin també a Mixer? Perquè vam jugar a Mixer també, si no estic equivocat. Sí, a Mixer. Hòstia, Mixer, no això, no es pot parlar de Mixer. A mi encara no m'han pagat els Sparks que tenia Mixer. Ostres. Tenia com 200.000 Sparks i no me'ls ha pagat ningú. Em van dir un dia, això en algun moment valdrà diners, això que tens aquí. Encara espero. Ja. Van preferir fitxar el ninja. No. Sí. I clar, mira, aquí ja... Clar, volia fer una altra pregunta, però l'Ed Cavaller n'ha tirat una de bona. Tens algun streamer preferit? Sí. És ben curiós, el meu tema amb Twitch. Jo et diria, hi ha diversos. Un que vaig seguir durant molt de temps és el Borja Zazo. No sé si us sona, però és un tio que és de Madrid i juga a l'iRacing. Soc una mica especial. Busco a gent que no insulti gaire, ni sigui... Mira, és una cosa que em molesta molt, que sigui molt mal parlada. Saps aquests que tota l'estona estan, dient improperis? Això em tira una mica enrere, Jo en conec un. Molt bé. Doncs el Borja Zazo és un, i després miro a gent que fa speedrun. Mira, és una cosa que me'n flipa bastant, veure com la gent es peta un joc a tota velocitat. I hi ha un que es diu Mexican Runner, si no estic equivocat, que juga a jocs o passant-se'l ràpid o jocs molt difícils. I m'agrada veure'l perquè té una tècnica bestial. I després també m'agrada molt seguir canals que tenen molt pocs seguidors. I hi ha un cas que és molt curiós, que és un que es diu Don Quixote, que el segueixo, és que no us exagero, però potser fa 5 anys que el conec. I és un tio que, sobretot els divendres a la nit, es connecta, no sé d'on és perquè no parla, fa música en directe, i de vegades el que fa és experimentar en programari de música i fa proves i tal. I jo entro i sóc l'únic, i el saludo i em diu, ei, hi, saps? No ens diem res més, i ell fa la seva, i jo el miro, i és com si entrés a l'habitació d'un paio que està creant i tal. En general m'agrada molt la gent que crea coses, que ensenya, a banda de jugar, que fa coses, saps? I m'agrada gent que pinta.
m'agrada molt, i ja està. I més o menys aquests són els meus referents. El Pazos també el miro molt. Home, clar. Sí. I clar, parlant de tota aquesta oferta que t'agrada, d'aquesta que remarques, creus que hi ha alguna cosa que es trobi a faltar dins de l'àmbit de Twitch en català? Algun nínxol que no estigui explotat? No sé, potser inspirem algú que pugui estar aquí al xat o sentir-ho en diferit? És que potser, o sigui, a mi el que m'agrada és que la gent estigui fent alguna cosa que més o menys s'hagi preparat. És a dir, o sigui, veure jugar gent a mi m'interessa i m'agrada, però si hi ha dues persones parlant d'alguna cosa i que et diria que s'han preparat un guió i que més o menys ho pots notar, això a mi m'agrada. És a dir, em diu, hòstia, s'han preparat aquest stream abans, un respecte, saps? Vaig a veure què tal. M'agrada que es preparin les coses i que no siguin improvisades, que també està molt bé i que, de fet, aquesta plataforma, la gràcia és una mica també això. Busco una mica això. I potser en català doncs trobo a faltar potser una mica això. Com es deia aquell programa tan guapo que era com a l'amor a primera vista, que es va fer durant un temps? La Gufo presentava la Gufo Love i no me'n recordo qui. I l'Irocus, no? Exacte, que eren... Era bestial, era un programa de tele, saps? Bueno, anava, de fet, més enllà d'un programa de tele. I posaven unes parelles... Bueno, no, eren 6 persones i havien de quedar una parella al final. Boig per tu, diuen pel xat. Això, hòstia, em va flipar, això. I això, jo t'ho he de dir, quan va sortir, jo estava a la ràdio i vaig parlar amb els directors de la ràdio, amb els de contingut, i vaig dir, mireu això, hòstia, fitxem-los, perquè estan fent una cosa que jo vaig trobar supernovedosa i que crec que no es fa gaire. I no em va fer cas, llàstima, perquè tampoc tinc gaire ja, saps? No vull dir... Soc qui soc, no? Però hòstia, allò estava molt preparat, saps? I em va agradar. Molt bé, va, doncs tornem a programes. Tornem a generació digital. Ara estem a 1 de juny, som ara mateix, d'aquí poc 2 ja, i per tant això vol dir que s'acosta al final d'una temporada més del Generació Digital. A dia d'avui, quin és el futur de Generació Digital de cara a la temporada que ve? Tenim alguna notícia? A veure, sí, i és d'avui mateix. O sigui, nosaltres sempre fem el programa i sabem que el programa s'acaba a mitjans de juliol, perquè tenim contractats 41 programes, val? A mi el que em diuen el mes de juliol és si continuo o no i em diuen el pressupost que tindré. Llavors, amb aquest pressupost, 42 programes, doncs em busco la vida perquè pugui tenir els més col·laboradors possibles, com si diguéssim. I sempre ens hem plantejat el programa d'un any de vida. I jo, quan arriba aquesta època, vaig a parlar amb el Carles Aledo i li dic, escolta'm, què farem l'any que ve? Hi ha possibilitats? I avui mateix ell m'ha dit que sí, que continuem la temporada que ve. Això, que és una notícia que dius, bueno, ja porteu 20 anys, 21, per mi és bestial. Jo estic molt, molt content i molt feliç de poder-ho fer. Enhorabona. Moltes gràcies. Jo, la setmana vinent, doncs, parlarem amb el director, amb el Carles Aledo, ell m'apreta, mirem les audiències, em diu el que a ell li agradaria i arribem a un entente. I jo li proposo coses, ell em proposa coses i generem el programa per a la temporada següent. Encara no sé quin pressupost tindré, no sé quin tipus de programa podré fer, però el que està clar és que el programa de videojocs de la ràdio pública podrà continuar i, mira, això em fa molt feliç. No, i tant. A nosaltres també. Parlaves d'audiència.
Com es mesuren a dia d'avui? Encara es mesuren de manera, com a tu t'agrada dir, anacrònica? O a Sí. dia d'avui, per exemple, s'utilitza també totes les descàrregues que teniu de podcast, per exemple, que no sé si potser n'hi ha més que no pas de... I ara adaptat, per exemple, també a les visualitzacions a Twitch o... Sí, sí, això està canviant molt, és a dir, fins ara l'audiència és EGM, ha estat EGM, que són trucades de telèfon. Nosaltres, quan vam estar a Catalunya Ràdio, teníem una audiència que anava dels 35.000 a quan vam acabar, perquè eren 2 hores, amb 85.000 oients. O sigui, EGM, es va donar això. Quan vam passar a ICAT, la cosa va canviar molt, perquè té molta menys audiència que no pas Catalunya Ràdio. I què ens va passar? Que vam anar a petar a un horari que era el divendres a la nit, amb una franja que era de 11 a 12 o de 10 a 11, me'n recordo per la nit. Què passa? Que la pregunta que fan la gent que truca de l'IGM no podia ser... o sigui, si diuen, què escolta a la ràdio? Escolto el Generació Digital. Vale, a quina hora? A les 11 de la nit. Què passa? Que ells no preguntaven el dia. Llavors, tot anava en un paquet dels programes d'aquella franja. És una mica complicat, el que estic explicant, i em sembla que no ho estic explicant gaire bé. El tema és que no podíem saber mai quina era la nostra audiència. Des de fa 2 anys que estem el dissabte a la nit, l'audiència a ICAT, com que és força baixa, va de 0.000, i així t'ho dic, a 3.000-4.000, aproximadament. Això en EGM, directament. Això són tendències i et pot fer donar la idea de la gent que escolta per la ràdio. I després està tot el tema de l'audiència que hi ha en directe en el moment que es fa el programa. És a dir, la gent que ens escolta a través de l'aplicació o a través de l'ordinador. I en aquests moments és una mitjana, o sigui, el diumenge a les 10 de la nit, a les 10 del matí, quan fem la Generació Digital, hi ha unes 300 persones que estan escoltant el programa en streaming, a través de l'aplicació. I després, o sigui, suma EGM, suma aquesta gent, i suma el podcast i la gent que ens escolta a través de Spotify, etc., doncs sumen uns milers més, com si diguéssim. Això, a partir d'aquesta temporada, estarà molt més controlat i al juliol tindrem, de fet, el meu director, quan arriba a aquesta data, em treu les audiències i ens ho mirem i mirem també respecte a l'any passat. Aquest any anem millor que l'any passat. És a dir, jo estic mirant ara dades de stream i dades de descàrrega a través només de l'aplicació de Cat Ràdio, i anem força més bé que l'any passat. És a dir, la tendència ha sigut hem pujat una miqueta. Molt bé. Però el director haurà de dir si és suficient o no i què és el que hem de fer, també. Saps? És complicat, eh? Sí. I és una cosa que ens fa patir, eh? Vull dir, és evident. Clar. Bé, primer, bona notícia, continueu. Sí. No sé si ja t'havies començat a plantejar, per exemple, tu, no? Parlaves de canvis, potser amb integrants de l'equip, o format, horaris, etc. Perquè tu tens confirmat ara que continuareu, però entenc que ni horari ni res més, simplement continuareu. Després parlem i ja veureu quan ho feu, com ho feu i tot plegat. Jo crec que continuarem al mateix horari. Tinc la sensació. Jo crec que aquest horari jo me l'estimo més que no pas un divendres a la nit. I més tenint eufòria, no? Exacte, sí, totalment. I fixa't tu, el dissabte ens escolta... Bé, jo ho sé per referència, ens ha escoltat gent que no ens havia escoltat mai, saps? I no sé, jo estic força content. Crec, juraria, que no ens canviaran d'horari, perquè portem un any només i necessitem que aguanti una mica, saps? I que la gent s'acostumi una miqueta més, també. Encara que ja saps que això de la FM, doncs, també va com va. Però també ens escolta molta gent al cotxe, a aquella hora, vull dir que tot suma. I respecte a l'equip,
Hi ha algun canvi que es puguis anunciar? No hi ha cap canvi, tot igual? No, de moment no tinc res pensat perquè tot depèn del pressupost. És a dir, a mi m'encantaria que tothom continués. De fet, tothom ha anat continuant, però el que ha passat és una cosa, és a dir, a diferència dels programes que fèiem a Catalunya Ràdio, que la cosa a nivell de pressupost era diferent, no puc tenir l'Albert Garcia cada setmana. No puc tenir el Pazos cada setmana. A mi m'encantaria, però no pot ser. Llavors, el problema és que, doncs, per exemple, el Pazos o la Gufo, dels 42 programes en venen 20, perquè només els hi puc pagar 20. La Eli ve cada dia perquè també fa una altra tasca i que m'ajuda amb altres històries i tal. Doncs tal. Clar, depenent del que passi, potser, jo què sé, el que puguem decidir és que la Eli igual, saps, vingui cada 15 dies, m'estic inventant, tot això. Sí, Saps? que depenent del al final és això. pressupost, doncs has de fer una mica de... has de muntar el trencaclosques, no? Exacte. I fer-ho tot possible. Sí. Estic sent bastant transparent, No, totalment. Molt. Bueno, de fet, això, també, si no estic equivocat, tot el tema dels pressupostos es pot veure a nivell de transparència, també, si no estic equivocat. Jo no ho he mirat mai. No sé si es pot saber el que jo cobro, etc. però sí? No m'he mirat. Sí, al portal de transparència, no sé si ho posa directament, però si més no, com a persona, com a ciutadà, tu pots agafar i demanar la informació i te la donen, perquè jo ho he fet amb algunes coses. Molt bé. Jo confio. I no era per saber què cobraves, no. Era per saber quina era la inversió, la despesa de la Generalitat en llicències a Windows. Windows, Microsoft, és a dir, llicències de Microsoft. És curiós, però jo em dedico a les lleis i mai m'ha importat això dels portals de transparència, no me'ls he mirat mai. Jo confio, tinc bon fondo per això. Doncs, home, aquí, clar, el canal aquest, sent quin és, Xboxers catalans, hi ha una pregunta que t'hem de fer, sí o sí. Quin és el teu videojoc preferit d'Xbox? Et podria dir que un dels que més he jugat, ara no recordo el nom, però me'l recordaré, que és el de la bicicleta, de la mountain bike que va baixant en plan downhill. Es diu downhill, si no estic equivocat. El Descenders, el que és una mica low poly, o el que és uns graficots cutres però que es diu Descenders, que és com realista entre cometes? No, és low poly. Vale. Sí. Ja sé qui vols dir. Sí. Em sembla que es diu Downhill. Aquest és el que... Sí, aquest és el que he jugat més hores a la Xbox. Sens dubte. I després t'he de dir una cosa. Un joc que és el més antic que tinc, encara el conservo, és l'Steel Battalion. L'altre dia vaig pensar-ho. Em van passar el venien a eBay tots els controls aquests per $300 o alguna cosa així, estava molt bé de preu. Sí. El vaig comprar per 300 euros, jo, precisament nou en aquella època. Doncs aquest va ser un dels jocs que vaig jugar més a la Xbox, la primera, perquè la vaig tindre, i encara la tinc, però em falla ara. Hauré de mirar què és el que passa. I és l'Steel Battalion, que és aquest joc, no?, que té 80 botons amb 2 joysticks, aquesta bogeria amb 3 pedals, i que portes un mecha ja al·lucinant. Aquest és un dels que li guardo més, no sé, més estima li tinc. I encara el guardo, però algun dia m'ho vendré, perquè ocupa molt i no hi jugo gaire. No, t'ho venguis, això, home. No sé què faré. Aquí el Roger ha tirat un enllaç de l'eBay. És l'enllaç... No anem a comissió, nosaltres? No. És l'enllaç que en Cetri va passar pel grup d'administració d'Xboxers catalans. Per això me'n recordava, i això ho va enviar, a més, o sigui, fa res, això va ser, mira, una setmana. 24 de maig. 373 euros. I vaig dir, hòstia, el Murillo, com vegi això. Sí. Aquest era un joc molt punyetero pel fet que quan tu et mataven, començaves des de l'inici, des de zero absolutament, no hi havia punts de memòria, era un horror i era molt difícil, molt guapo aquest joc. Aquest va haver-hi un temps
que el meu primer dia de vacances a l'estiu, durant potser 4 anys ho vaig fer, me'l posava. Saps el primer dia de vacances que mola? Saps? Allò que estàs... Saps? Me posava aquest joc. Quina festa. Home, sí, exacte. I per fer directes, veient com controles els comandaments i tot això, també ha de ser un bon joc, Pues sí, un dia podem fer alguna cosa, si voleu, Fem aquí una connexió i el provem. Sens dubte, T'agafem la paraula, Molt bé. Jo tinc diverses Xbox originals funcionals. Vull dir que... Molt bé. Sí. Dic diverses per un tema, no és especulació, és creure que una estava trencada quan no ho estava una altra cosa. I ara en tinc una que no sé què fer amb ella, però bueno, per si mai falten. Exacte. I no sé, Roger, no sé si tens algú a destacar aquí del xat, algú que s'hagi perdut de tot el que han dit. No, jo crec que ja li hem preguntat tot el que ens havien dit. A veure, sí que, per exemple, ens comentaven Mestre Tites. No, això ja ho havíem dit, que havia conegut el Generació Digital quan estava una catalana, no? El Game Over. I després hi havia algú que també, quan hem parlat, diria que del Lluís Marquina. El Catalan Revenge diria que ha sigut. Oi que sí? Sí, que havia coincidit amb ell a la uni. Lluís Marquina anava a classe amb mi a periodisme, a la URL. A Rovira i Virgili, suposo. Així que bé, gent que més o menys té alguna connexió amb tu, o sigui de lluny o de prop, no? Hem parlat també de l'Steam Deck i ara ja la gent sembla que té ganes d'anar a dormir, tot i que crec que ja ha agradat bastant, Portem 1 hora i 3/4 garlant, Jo t'he dit, Albert, que intentarem que com a molt tard siguin les 12. I mira, n'estem en sortint. Twitch. Molt bé. Escolta'm, una cosa que us volia comentar. Allò que deia d'Espacio Sonante. Estic fent un exercici que és la recuperació dels primers programes del Game Over que es van emetre del 2002 al 2005. És work in progress perquè això m'està costant bastant i no tinc gaire temps. Però jo us recomanaria que si algun dia podeu anar a escoltar els programes que fèiem l'any 2002, les entrevistes que fèiem a la indústria catalana que feia videojocs en mòbil, com parlen en aquella època, què és el que diuen. Hosti, és superinteressant. I penso que això també és interessant de poder guardar tot el que és el contingut català de videojocs catalans històrics. I en aquest sentit, deixeu-me dir també una cosa, i és, també en aquesta pàgina hi ha un apartat que és Mont Salvatge. Aquest Mont Salvatge és un programa de ràdio que es feia l'any 93, a Flash FM, d'acord? Era un programa fet per un senyor que es deia Jesús Manuel Montaner, que en aquella època tenia 22 anys, i era un programa únic, amb el qual tu, quan l'escoltaves, ho podies fer amb un videojoc fet expressament que havies d'anar a buscar a la botiga. És que és flipant. Mont Salvatge. De fet, era un programa de ràdio de rol que l'oient parlava amb la persona que estava a la ràdio i, depenent del que veia a la pantalla, decidia una cosa o una altra. Supernovadors, no s'ha fet mai més. He pogut recuperar tots els programes, en són 43 aproximadament, i ara, a través del Jamque, d'una persona que està molt vinculada en el món de l'MSX, el Rafael Pérez. Sí, que dirigeix també, no?, el Ready to Play, no? Exacte. Ell tenia un disquet perquè ell escoltava el programa, li sonava i l'ha recuperat. I ara ha fet un debug, ha aconseguit que el joc estigui en un fitxer i si tot va bé aquest dissabte o aquest diumenge ho posaré a Espacio Sonante. I és un videojoc en català. No té gaire sentit jugar-lo sense el programa, però pots fer una cosa que vam fer el dilluns perquè em va entrevistar al Ready to Play, que és posar-te el programa de l'any 92, fer-lo sonar i tu tenir l'ordinador amb el joc en aquell moment i jugar com si fossis a l'espectador. Ho vam fer i, de veritat, és una experiència que és per flipar. És una fumada perquè és com molt novedós, no s'ha fet mai més i hem tingut la sort de poder recuperar els programes i el joc, que a més està en català. I només volia dir això per acabar.
No, molt interessant. Sí, hem passat els 2 enllaços per aquí pel xat perquè tothom hi pugui anar, pugui escoltar-ho, pugui veure-ho i des d'aquí estic segur que hi haurà algú que ja estarà pensant en fer un directe fent tot això que ens deia, recuperant el món salvatge i vivint l'experiència en directe, que també pot ser una proposta interessant. El podeu entrevistar un dia, si voleu, el Jesús Manuel Montaner. És que estarà al·lucinat. No, molt guai. Escolta, m'ho he passat molt bé, moltes gràcies. No, home, tu. No, home, moltíssimes gràcies a tu. Jo la veritat és que abans que parlessis d'això, m'havien vingut unes preguntes que no estaven a guió al cap, però amb això m'has deixat de pedra i ara ja no me'n recordo. Ja me'n recordes, sí. M'has destruït. A mi em passa, en directe al programa també, això. Però no ho dius, no? Com jo. Clar, passo la següent. El programa hem de dir que està molt guionat, però és evident que ens en anem de guió, moltes vegades, clar, evidentment. Sí. Doncs res, si no tenim res més a afegir, a Blaucat, per aquí que ens diu molt bon programa, gent, el mestre Tita72, que deia que els programes de Game Over d'Ona Catalana van ser els primers programes que l'acompanyaven mentre treballava als estius, que els va gaudir moltíssim. Que bo. Jo com a anècdota d'escoltar el Generació Digital, recordo també un estiu anant cap a la Gamescom en cotxe, quan encara tenia el portal de Badajocs, amb 2 companys més de Badajocs, gravar varis programes, no? Perquè era com que havíem descobert el Generació Digital, doncs gravar com varis programes en un CD, no? Que encara hi havia CDs en els cotxes, i pel viatge anar escoltant tots els programes. Que fort, sí. Com ara fas amb els podcasts, sí, ara ho fas gravant. Sí. O sigui que per part meva, agrair-te moltíssim que avui ens hagis dedicat aquesta estona, Albert, agrair tot el que heu fet i que per molts anys podeu seguir fent des del Generació Digital, no? Segur que tothom que gaudeix dels videojocs quan troba un programa així, doncs diu, uau, això és una de les coses que sempre havia volgut, no? I per fi l'he trobat. Així que per molts anys més, contents doncs, de que seguiu, de que ens hagis donat a més aquesta exclusiva, no? Exacte, sí. I bé, que espero tornar-te a veure aviat. Ja ens has tirat una proposta que haurem de veure què fem a l'Steel Battalion. Així que per part meva, un plaer, com sempre. Igualment, de veritat, a tots dos i a la gent que ha estat aquí tota l'estona també un agraïment per haver aguantat això i és que a mi m'agrada molt xerrar i de veritat que m'ho he passat superbé. Hauràs d'obrir-te un Twitch, Albert. Potser sí, algun dia ho hauré de fer. Doncs suposo que ja, no? Sí, toca tancar, Joan. Per què és tan difícil tancar? No, tira, toca tu. Doncs res, gràcies, Albert, per venir, gràcies a tota la gent del chat, als nous followers, al Tita Freda per la raid. Ens veiem la setmana vinent, que hi ha molta teca a fer, hi ha que sí conferències, que sí històries... Hòstia, quin gat. I tal. El Garfield. Total. Molt maco. I no ho sé, fins aquí, passa un bon cap de setmana, no la lieu gaire, que venen 3 dies, si no m'equivoco, és aquest, no? Un dels 3 dies? Vale. Sí, aquest dilluns, segona Pasqua, hi ha gent que té festa, sí. Doncs a passar-ho bé el cap de setmana. Vinga, prepareu-vos pel dia 8 i 11. Vinga, adéu.